Hola a tothom. Renovem una setmana més el nostre espai de Camí de Vida per presentar-vos les notícies d'aquesta setmana. L'Hospitalitat de Lourdes celebra diumenge vinent el 50è aniversari de la seva creació. És per això que la Laura ens ha portat a l'estudi el seu president. Oi, Laura? Doncs sí, Mariona, el senyor Jaume Torrent avui ens presentarà aquesta trobada del 50è aniversari de l'Hospitalitat de Lourdes. Gràcies, Laura. Pel que fa als joves, quina novetat ens heu preparat? Doncs mira, Mariona, avui la nostra amiga Núria, de la Delegació de Pastoral Familiar, ens presentarà un curs molt i molt interessant. Tots plegats ens hi podem apuntar. Tornem de seguida amb vosaltres. En el teu espai, Jordi, et toca parlar de la pastoral, el nou curs que estrenem a la nostra diòcesi. I em penso que aquesta vegada tenim un convidat que és d'excepció. Sí, certament, Mariona. Avui tenim un convidat molt especial, que és el nostre bisbe, el bisbe francès, amb el programa de la seva casa, de la nostra església diocesana, per presentar-nos el pla pastoral. Benvingut, senyor bisbe, a aquest nou espai, aquest seu espai també de Camí de Vida. Moltes gràcies. La primera pregunta que hem de fer, que ens ha de presentar, en què consisteix el pla pastoral? Bé, en diem prioritats pastorals, perquè són aquells accents que cada parròquia, arxiprestat, cal que ofereixi, cal que es proposi en el treball pastoral com a resposta a aquells reptes, a aquella problemàtica que viuen més intensament. Per això n'oferim moltes de prioritats, perquè cada parròquia i cada arxiprestat pugui escollir aquelles que són més resposta al que les persones necessiten, al que les persones viuen. Molt bé, doncs. Ara, d'aquí una estona, en parlem més acuradament i més amb atenció d'aquestes prioritats. I a tots vostès, doncs, com ens hem escoltat del bisbe francès, d'aquí un moment ens presentaran aquestes prioritats. Doncs saludem el bisbe francès i agraïm de tot cor la seva presència aquí al programa. Juntament amb les notícies del bisbat, tot això és el que us hem preparat per aquesta edició. Fins ara mateix. Hem iniciat ja un nou curs. El mes d'octubre és un temps i un ritme nou. Ens ha començat la tardor. És també un temps de replantejar-nos coses. Per això avui parlarem en aquest programa especialment de les prioritats del pla pastoral de la nostra diòcesi. Unes prioritats que ens presentarà el bisbe francès. Unes prioritats que signifiquen el ser i el viure com a església diocesana aquí. Com vivim aquest evangeli? Com de veritat esdevé una bona notícia, amb alegria, amb entusiasme, per transmetre la joia de la fe, com ens ha recordat el papa francès. Que sigui, doncs, també aquest el nostre desig, en iniciar un nou curs, una nova temporada, una nova manera de fer i de programar les coses. Aquest proper diumenge, 12 d'octubre, l'Hospitalitat Mare de Déu de Lourdes celebra la trobada d'infermeres i brancadiers a la ciutat de Girona. Enguany serà una celebració especial, ja que se celebren els 50 anys de la creació. Per això tenim avui aquí i conversarem amb el seu president, el senyor Jaume Torrent. Benvingut. Gràcies. Ens agradaria que ens expliqués en què consisteix aquesta trobada que feu el 12 d'octubre. Bé, aquesta trobada és la festa, com bé diu el nom, dels brancadiers i les infermeres, que són els voluntaris que fem la peregrinació a Lourdes. Curiosament, és la festa que, després de fer el servei a Lourdes, tenim per nosaltres poder fer una festa, i es va fer primer la festa dels brancadiers i infermeres que la pròpia peregrinació, d'alguna manera. Aquest any celebrem, aquest 12 d'octubre, els 50 anys en què un grup de gironins, de la diòcesi de Girona, que anaven en peregrinació en Barcelona, es va decidir, doncs, separar i constituir l'Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes, una mica empesos per el bisbe Jovany, que en aquell moment venia de Barcelona a prendre posició a Girona.
I qui participa en aquesta trobada? És oberta a tothom o és específica pels participants? No, és oberta a tothom, és una festa que fem a casa nostra dintre de la gran família que formem l'Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes. Sempre diguem que l'Hospitalitat de la Mare de Lourdes és com una família, que anem 5 dies a peregrinar, on te convivim tots plegats, i és una festa doncs, que traslladem aquí a Girona per poder celebrar-ho. Normalment cada any es fa amb una delegació diferent i aquest any hem cregut que els 50 anys es mereixia fer-se a Girona i a la catedral. Molt bé. I amb aquest inici de celebració que serà a la catedral, heu previst alguns altres actes durant l'any per celebrar els 50 anys? Sí, durant el temps que ens quedarà fins a la peregrinació, anirem fent actes a les diferents delegacions proposats per ells i motivats, i farem trobades doncs, de germanor i sobretot doncs, donar a conèixer l'Hospitalitat de la Mare de Lourdes, que amb 50 anys hi ha molta gent que la coneix, però bueno, curiosament, repassant dades, l'any 1967, el segon any de la peregrinació, doncs, van anar 1.800 persones a en el tren de l'Esperança, en aquell moment era el tren de l'Esperança, i vull dir, bueno, intentarem que torni a pujar el número de peregrins. Actualment estem entre 800-900. Tot i així, és molt ampli, no?, és, i que sí, ha d'anar creixent. Sí, entenem que hauríem d'anar recuperant. Doncs moltes gràcies, senyor Jaume Torrent, per haver-nos explicat aquesta celebració, i us convidem a tots vosaltres a participar també el 12 d'octubre i a l'Hospitalitat Mare de Déu de Lourdes. Ens veiem la propera setmana. Benvinguts a l'espai informatiu del nostre programa. La classe de religió confessional catòlica als centres públics és el títol de la lliçó inaugural que va pronunciar Pere Micaló, professor de l'Institut Superior de Ciències Religioses de Girona, en el transcurs dels actes d'inauguració del curs acadèmic 2014-2015. Els actes van tenir lloc el 25 de setembre al Seminari Diocesà, i van començar amb una missa que va presidir el bisbe Francesc. A la lliçó inaugural, Micaló va afirmar que l'ensenyament de la religió catòlica als centres públics és una qüestió no del tot ben resolta en l'Església d'avui dia espanyola, i va xifrar en el 20% la proporció d'alumnat dels centres públics que assisteix a la classe de religió catòlica a Catalunya. El diumenge 28 de setembre va tenir lloc l'ofici de festa major a la parròquia de Sant Miquel de Fluvià, celebració que va ser presidida pel bisbe Francesc. Assistit pels diaques mossèn Joan Rubé i mossèn Carles Sánchez, la cobla Rossinyolets va acompanyar l'Eucaristia. En acabar, el bisbe va compartir una estona festiva amb els veïns de la població. El temple compta amb una nova sagristia instal·lada a la base de la torre campanar del segle XII. Coincidint amb la festa d'exaltació de la Santa Creu, el bisbe Francesc va fer públiques les prioritats pastorals per aquest curs 2014-2015. La prioritat fonamental és anunciar Crist a tothom, i són 5 les prioritats fetes públiques a les nostres parròquies: la joia de creure o creure amb joia, la parròquia, els sagraments i altres celebracions, el servei a les persones i a la societat, la caritat i el compromís per la justícia i el bé comú, la proposta de la vida cristiana, el testimoniatge. Cada prioritat s'acompanya d'una sèrie de propostes i accions per dur-les a terme. La primera reunió d'arxiprestes del curs 2014-2015 va tenir lloc el dimarts 16 de setembre a la Fraternitat Santa Clara de Vilobí d'Onyar. A la reunió, presidida pel bisbe Francesc, acompanyat pels membres del Consell Episcopal de la diòcesi, es van presentar les prioritats pastorals per aquest curs. Altres temes tractats van ser la formació permanent de preveres i diaques, la situació del seminari i dels candidats al diaconat permanent o la pastoral familiar. I això ha estat tot per avui. Fins a la propera.
Avui sabrem què són els tallers de coneixement personal. Uns tallers que apareixen en cartells com aquest. N'heu vist algun de penjat per Girona? Doncs sí, aquests tallers tracten sobre emocions i sentiments que tenen els joves i que d'alguna manera volen expressar. Vivim en una societat de la immediatesa, la velocitat i l'estrès, en la qual sovint ens pot resultar molt difícil aturar-nos i conèixer-nos una mica millor. De què n'hi ha en aquests tallers, Pep? Aquests tallers estan organitzats des dels joves de la delegació de pastoral familiar d'aquí del Bisbat de Girona i tots plegats ens hi podrem apuntar i tractarem temes d'aquests de la psicologia de la gestal, concretament. Allà podrem descobrir en què consisteix. Per això avui ens acompanya la Núria, que li he fet una entrevista, hem sortit d'aquests estudis i ella ens explicarà més, una miqueta més intensament de què van aquests tallers i com és que els han organitzat. Som-hi amb la Núria. Hola, Núria. Hola. Què ens vens a presentar avui? Doncs mira, un grup de joves de la delegació de pastoral familiar del Bisbat de Girona vam tenir la idea de fer un taller de creixement personal. I ens vam informar de qui ens ho podia fer i dos psicòlegs de Barcelona, que són de la corrent gestàltica, es van oferir per poder fer aquests tallers. I es faran un cop al mes, els divendres, de 8:15 a 10:15. Tu personalment ets estudiant de l'UDG? Sí, i tot el grup que ho hem organitzat i que ens hem posat en contacte, tots som estudiants. I aquests tallers, quins temes tractaran? Bé, aquests tallers en principi començaran per prendre consciència dels nostres sentiments, o sigui, més personal. I a mesura que vagin passant els tallers serà ja més amb les relacions que tenim amb els altres, les pors que tenim. I finalment l'últim taller és adreçat a com puc ser feliç o més feliç del que soc ara. O sigui que n'hi ha, diguéssim, seguint un ordre cronològic fins a l'últim taller on podrem posar en pràctica tot el que hem après. Exacte. En principi l'idea és aquesta. Ara bé, si algú per motius X no pot assistir en un taller, no passa res. I aquesta idea, doncs, l'heu tenit vosaltres, diguéssim, o també en relació... O sigui, vull dir, què us va fer pensar que viu de muntar aquests tallers? Perquè teníem bastants coneguts que assistien a aquest taller amb els mateixos professionals, però era adreçat a gent adulta. I venien superentusiasmats i aprenien molt. I vam pensar, per què no fer-ho amb joves, no? Perquè els joves també estan interessats en aquests temes. I mira, va sortir així. Doncs una iniciativa molt, molt productiva. Sí, sí, sí. Com ens hi podem apuntar, els joves? Doncs mira, si voleu, podeu enviar un correu, aquest que veieu aquí, dient el vostre nom i cognoms i ja en farem prou. Doncs bé, Núria, moltes gràcies. De res. Molt interessant, com hem vist, aquest curs que s'està planejant per aquest proper mes d'octubre. Sí, sí, jo ja m'he apuntat en aquest curs. T'hi has apuntat, Anna. Exacte. Fantàstic, doncs ja hem vist, molt fàcil de fer-ho. Enviem un correu en aquell que ens ha dit la Núria. Doncs bé, us esperem a tots doncs, en aquests tallers. Ens hi veurem. El pare Enric Puig i Jofre ens ofereix en aquest llibre un recull d'articles de reflexió personal que ens apropen a l'experiència de les actituds que ens apropen al contacte de la vida, tals com el dolor o la joia de cada dia. Tots ells amarats de la paraula de Déu, que guia i il·lumina aquests camins de la vida. És una experiència de contemplació que ajuda a situar la vida en un context marcat per l'acció de gràcies a Déu. Tal com ens diu l'autor, «Dono gràcies a Déu per aquesta oportunitat de mirar l'entorn, les situacions i les persones amb uns altres ulls, descobrint-hi el batec de la seva experiència. Cada any, a l'inici de curs, es presenten les prioritats pastorals de la nostra diòcesi. Per això, el que és bo, doncs, que tinguem també el nostre cap i pastor, que és el bisbe francès, que ens les presenti, que ens doni una mica aquest impuls d'aquestes prioritats a la nostra església de Girona. Benvingut, doncs, altra vegada, bisbe francès, al programa de Camí de Vida. Una mica, com s'estructuren aquestes prioritats per aquest curs? Bé, no és fruit de la investigació d'una biblioteca o d'un laboratori, sinó que recull la reflexió pastoral del Consell Episcopal, dels arxiprestes, del Consell Pastoral Diocesà, de les delegacions diocesanes. I, en definitiva, tenim en compte les prioritats dels cursos anteriors, però sobretot enguany hi ha 5 fets importants. Això és el que ens hauríem de remarcar, aquests fets que donen una mica... que marquen també les nostres prioritats. Primer, l'exhortació
del Papa Francesc, la joia de l'Evangeli, del novembre passat, que cal adaptar-hi perquè ell veu aquesta exhortació com una proposta pastoral global, no? Hem d'adaptar-hi les nostres prioritats. També el 2015 s'escau els 20 anys de la celebració del Concili Provincial Tarraconense, el Concili de Catalunya. I penso que les resolucions d'aquest Concili Provincial són de molta actualitat, encara responen a la situació que vivim. Per tant, ho hem de tenir això molt present. D'altra banda, ara a l'octubre es celebra a Roma el Sínode Extraordinària sobre la Família. Per tant, fa un temps vam preguntar en una enquesta qüestions sobre la família. S'ha resumit en un instrument de treball que es diu els pares sinodals, a partir d'aquest text sinodal, parlaran sobre les qüestions que avui afecten a la família. És molt important perquè és un dels eixos fonamentals. I aquest és el sínode extraordinari que l'octubre del 2016 continuarà amb un sínode extraordinari. Per tant, hem d'estar molt atents al que es dirà en aquest sínode de la família. També enguany, 2015 fins al 2016, celebrem l'any de la vida consagrada a nivell de tota l'Església Universal. És a dir, per què? Quina finalitat tenen els monjos, les monges contemplatius i contemplatives? I alhora, aquí, celebrem els 500 anys del naixement de Santa Teresa de Jesús, que ens ajuda a descobrir l'itinerari d'aquella santa que va des de la dificultat de pregar a ser la gran mística, la gran contemplativa d'Espanya. I alhora, nosaltres, a nivell de diòcesi, dos grans esdeveniments. El primer, 50 anys de Càritas Diocesana de Girona. I també 50 anys de la hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes de Girona. Tots aquests fets són presents també en aquestes prioritats pastorals, en aquests accents pastorals que proposem perquè cada parròquia, perquè cada arxiprestat, depenent de la seva situació, de la seva història, de les persones, pugui escollir-ne algunes per fer-ne vida. I en aquest fer-ne vida i escollir-ne de les parròquies o arxiprestats, suposo que tindrem molta importància al paper dels laics i dels consells, no? Una mica també, a part doncs, dels mossens que puguin ajudar a animar. No? Suposo que aquí, a les prioritats, aquest paper del laicat actualment s'ha de reforçar o hauria de ser un pes específic també, no? Sí, de fet, diguem-ne, aquesta dimensió en definitiva, de la formació dels laics, de la presència dels laics, del seu testimoniatge, és present en totes les prioritats. Des de la primera que diu la joia de creure o de creure amb joia, que en definitiva és un testimoniatge de la joia de la fe de tots nosaltres, la parròquia no és el rector, la parròquia són tots els fidels cristians que s'ajuden a viure la fe i a proposar-la i que tenen en compte tota la gent d'aquell territori parroquial, els sagraments i altres celebracions que vivim els cristians, però que oferim també a aquelles persones que volen celebrar alguns moments de la seva vida des d'aquella dimensió de fe, potser senzilla, oberta al transcendent. No? També el servei de les persones i a la societat, la caritat i el compromís per la justícia i el bé comú, molt important, sobretot pels cristians, pels laics, en aquest sentit del voluntariat. I també el servei als pobles, en les institucions on es cou la vida dels pobles o on es va configurant la vida del país. No? Aquí hi ha la caritat, hi ha Càritas, hi ha les grans fundacions socials, hi ha el compromís per la justícia, hi ha també el compromís polític, sindical, cultural, etc. I la cinquena prioritat és el testimoniatge de tothom, persones, comunitats i institucions. Per tant, tota la qüestió del laïcat, diguem-ho així, dels cristians, és transversal, és en totes les prioritats. Com poden treballar-ho les parròquies? Com està previst? Perquè, és clar, cada parròquia suposa que ho treballa com ho pot, no? Però després fa una valoració, si aquest treball es fa,
es té percepció des de la diòcesi o des del bisbat doncs, que s'han treballat o que han donat, no diria els fruits, perquè els fruits ve de saber quan vindran, no? Això no, no, no em toca, no? Però dir, es treballen? Bé, d'alguna manera també hem d'anar descobrint el que en diríem les avaluacions de les prioritats. Però, d'alguna manera, cada arxiprestat, cada arxiprest, ja n'hem parlat amb ells, presenten amb els mossens aquestes prioritats. És bo que les llegeixin, que les reflexionin, que en parlin amb els consells pastorals, amb els catequistes, amb els voluntaris de Càritas, amb cada apartat en allò que fa referència, diguem, d'aquests col·lectius. I després que com a parròquia o agrupació de parròquies o arxiprestat n'escolleixin algunes, les que responguin a aquells reptes que tinguin o aquells problemes més importants que puguin viure. Aleshores, també, cada al nivell d'arxiprestat, cada responsable de la parròquia, cada rector, ha de portar a l'arxiprest les prioritats que han escollit per aquella parròquia o aquell grup, conjunt de parròquies i també per l'arxiprestat perquè arribin al nostre bisbat. Les visites que jo faig, més que visites, el participar en les reunions d'arxiprestals, de capellans, si cal, de consells pastorals i d'altres institucions, sempre tinc molt presents aquestes prioritats i sempre intentem fer-ne una revisió de com les han acollit, de com les treballen, de com en fan vida. Ara, d'aquí uns dies, celebrem, canviem una mica de tema, però hi ha una mica també en les prioritats pastorals, el seu 6è aniversari d'ordenació doncs, i com a bisbe de Girona, del qual doncs, ens en felicitem i en farem ressò a camí de vida quan toqui, evidentment, que serà d'aquí 15 dies, si Déu plau. No? En aquests 6 anys que porteu vos com a bisbe aquí a Girona, com veieu una mica també l'evolució a nivell d'aquestes doncs, prioritats que s'han anat fent cada any, no? I fa una colla d'anys que anem fent de prioritats i d'això. Com es treballen i com veieu una mica la vostra opinió de la valoració? Mira, jo penso que en aquest moment hem de valorar molt positivament la vida de la nostra església diocesana, no? I n'hem de donar gràcies. Jo els deia als arxiprestos a la primera reunió d'aquest curs. Hem de donar gràcies pel que som, pel que vivim i pel que oferim. I ser crítics no ens ha de deixar, diguem-ne, no ens ha d'influir i deixar de banda que hem d'estimar el que som i el que fem. Jo els hi deia amb un exemple, no? És a dir, hi ha molts aspectes positius en el nostre bisbat de Girona que cal que redescobrim, que cal que valorem. I penso que entre tots també anem construint aquesta església diocesana. Jo personalment els hi deia, ja que estem ja en un programa de la nostra església diocesana de Girona, els hi deia perquè m'entenguessin, perquè hi ha expressions que em fa que l'entenguin, no? Que seria aquesta. Tots els bisbats són bons, no? Però jo em quedo amb Girona. Molt bé, moltes gràcies. I moltes gràcies. També felicitar-lo en aquest dia, doncs, també de la seva onomàstica de Sant Francesc, no? Avui estem dia 5 d'octubre, era ahir el seu sant, doncs, per tant també des de Camí de Vida ens afegim a la felicitació de vostè i la seva persona. Moltes gràcies i també que tant de bo que jo sapigués amb la meva vida, amb la meva acció, amb la meva missió com a bisbe, ajudar aquesta felicitat més autèntica, més del fons, perquè oferim Jesucrist, que ell és la felicitat, en definitiva, a totes les persones. Per tant, que la meva felicitat seria també fer feliços a tots vosaltres. Molt bé, doncs moltes gràcies d'haver compartit aquesta estona, d'haver-nos presentat aquestes prioritats i animar-nos a tots a treballar-les en el nivell que sigui, en el nivell que es pugui, a les nostres parròquies i arxiprestats i grups i moviments. Moltes gràcies. I a vostè, si Déu plau, ens tornarem a trobar ja al proper programa i espai de Camí de Vida. Aquest dimarts 7 i el dimecres 8 d'octubre tindrà lloc el simposi Les relacions entre els ortodoxos i els catòlics a l'Aula Magna de la Facultat de Teologia de Catalunya, Diputació 231 de Barcelona. En aquest moment és interessant una reflexió sobre l'estat de la qüestió ecumènica, després del viatge del Papa a Jerusalem i la trobada amb el Patriarca de Constantinoble. El casal bisbe Cartanyà de Girona aquest dissabte, dia 11 d'octubre,
tindrà lloc la primera reunió d'aquest curs del Consell Pastoral Diocesà, per tal de presentar Pla Pastoral Diocesà d'enguany. A 11:45 del matí del diumenge 12 d'octubre començaran els actes de la 50a trobada d'infermeres i brancadiers de l'Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes del nostre bisbat, amb un mosaic a les escales de la catedral. Tot seguit, a les 11, hi haurà una audició de sardanes a la plaça dels Apòstols. A 12:45, la missa presidida pel bisbe Francesc a la catedral. I a 14:45, començarà el dinar de germanor. L'aplec de Sant Pelegrí de Cogolls es celebrarà el diumenge 12 d'octubre i la celebració de l'Eucaristia serà a 12:45 del migdia.